L'expansió mediterrània. Amb l'annexió dels regnes de Mallorca i València, conquerits per Jaume I al segle XIII, la corona d'Aragó creix, tot i perdre influència sobre Occitània. Fins al segle XV, continua expandint els seus dominis a Sicília, Sardenya i Nàpols, cosa que afavoreix l'impuls del comerç. Entre els segles XIII i XV, els mercaders catalans competeixen pel control del comerç de la Mediterrània Occidental i disposen de bases a Síria, Egipte i al nord d'Europa, amb el suport de consolats en els ports principals. Aquest fet impulsa el creixement de les ciutats que bullen d'activitat comercial i artesanal. El bon moment que viuen es reflecteix en la construcció de palaus i esglésies gòtiques com Santa Maria del Mar. La importància econòmica de les ciutats va acompanyada d'una creixent influència política. En aquest context, prenen forma les institucions de govern catalanes que es mantenen fins al 1714, les Corts Catalanes i la Generalitat. Però a mitjan segle XIV es comencen a gestar un seguit de crisis socials i polítiques que s'agreugen amb la pèrdua de l'impuls econòmic i la caiguda demogràfica a causa de la pesta i les males collites. Per continuar la visita, adreceu-vos al punt següent. Mapa dels dominis de Felip II, el punt 18A.